Nois, a aquestes alçades de la temporada no vull que ningú es lesioni. Per això és molt important, repeteixo, molt important que feu bé els exercicis d'estiraments. D'acord? Queda clar? Doncs apa, nois, vinga, primer exercici. Baixem lentament fins a tocar-nos els dits dels peus. Vinga, baixem. Va, si jo ja no me lesiono. Además, si viene un contrario, hago así, lo esquivo. Ja, Messi, que no costa res. Va, segon exercici. Tirem el cap enrere, a poc, enrere, enrere. Ara endavant, endavant, baixem, a poc. Mister, yo ya he estirado todo. Bueno, solo me falta estirar los huevos. A mi em falta estirar el dit. M'ajudes? Oh, em sembla que m'he lesionat. Prou! Molt bé, vosaltres ho heu volgut. Ara veureu. Molt bé, ara segur que no us lesionareu. Mister, vols dir que no em fas un gramasse? Qualsevol protecció és poca, creu-me. Vale que tengo que ir protegido, pero no puedo llevar otra cosa. Puyol, vols parar de petar bombolletes? És que és un vici, no puc parar. Vite, i jo com a xuto? Ho puc xutar jo, ho puc xutar jo, ho puc xutar jo. Aneu a pastar pa, no? Vite, no se vaja, que se me acaba l'aire. Que no puedo respirar.